Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Durant el mes d'agost, la zona blava d'aparcament a Sant Andreu de la Barca serà gratuïta. Unes places d'aparcament que envolten el centre comercial de Sant Andreu i que pretenen durant l'any que l'estacionament de vehicles sigui temporal. Un temps per poder fer les gestions o compres en les zones comercials i que hi hagi una mobilitat de vehicles que permeti la rotació durant els horaris de màxima afluència. La gratuïtat de la zona blava durant el mes d'agost no és nova, sinó que des de la implantació de la zona de pagament per estacionar vehicles s'ha vingut fent any rere any. Les màquines expenedores de bitllets estan, com veiem, fora de servei. Un servei que reiniciarà el proper dia 1 de setembre, coincidint amb el primer dia de festa major.